poco variado, un poco. Sí, ya gasta todo, Estos tíos tienen pilas para rato. No, ya está. ¿Algún mes? ¿No? Venga, som-hi, ja tenim els companys amics, ahí està, en marxa! Passant per la recta principal, Mica Lluita Socorre, ahí està! Som-hi, forta ovació per ells! Su passa, està a Madrigalles, alguns que no saben ni l'estan. Ara fa la bicicleta ja, per aquest quilòmetre, la bicicleta i acaba deixo que entri més. 200 metres per finalitzar la seva prova. Després ja recordem que serà l'última prova que tenim pendent, la sortida dels més menors de 4 i 5 anys, on arrencaran i faran ja aquesta recta final d'aquesta nova edició de l'Equador Cross de Cornellà, organitzada pel Club Triatló Cunes. Restaurante, Orpí i Tallatall Carnissers. També donem les gràcies als nostres col·laboradors, com són Ramon, que són els nostres físics, són 3 i el Cornet de Gana. I després, recordem, no marxeu, els de les categories joves infantils, molt important perquè tenim un sorteig de 2 gols al... Debis apurar. Muy bien. Tenías que apurar. Vamos, cuidado con la curva. Cuidado la curva, cuidado la curva. Muy bien. Categories joves infantils, molt important perquè tenim un sorteig de 2 gols al Cunet de Res. Muy bien, campeón. Venga, que se arriba, se arriba.
de saltar, que si no, no vale, hombre. Jo no arribo al cert, però sí. De saltar. Hop, amunt. Molt bé. Si dic terra, molt bé. I si dic foc, què hem de fer? Com si tornés al terra, hem de fer superràpid. Pa. A veure, molt fort. Oh, que bé. Sí, superbé. Molt bé. Va, a veure, 1, 2, 3. Ara comencem, Quan dic, vinga, terra. Molt bé. Foc. Que bé. Molt bé, ho heu fet superbé. Xoca ahí. Molt bé, sobre la... tot està bravo. Molt bé, super. Ara aneu a quan fareu superbé. I vull un somriure, Qui arribi amb millor somriure guanya. Ok? Sí? Doncs vinga, va. Ara tens que tenir allò el primer Benjamí. El primer per Benjamí, ja dit, ahí està. Mare meva, quin primer espectacular. Ahí tenim aquesta màquina absoluta de plat i d'arró. I hem de dir que arriba com si res, El Jan, que arriba com si res. Molt bé, però, com estàs? Bé o no? Sí? Si no t'oblides de l'Àlex? Són xup, Quant t'han costat aquestes ulleres? Molts diners? Quants diners? Super, que bé que ho feu. Ho estàs fent superbé. Vinga, a veure, cel, ok? Sí? Doncs vinga, va. Ara tens que ens arriba ja el primer Benjamí. El primer per Benjamí, millor dit, ahí està. Mare meva, quin primer espectacular. Ahí tenim aquesta màquina absoluta del plat i el loc, que ja et dic que arriba com si res, tio. L'Àlex? Són xup, Quant t'han costat aquestes ulleres? Molts diners? Quantos dineros? ¿Cuántos? La pagó el papa y la mama, ¿no? Vale. Vinga, que segueix arribant en vista també femenines, clar que sí! Superant ja la prova dels prebenjamins, ja no restringim aquestes màquines en marxa. Ho fareu superbé. De buena manera un poquito, Esto es, Venga, a ver. ¿Tú lo manejas, Ángelo? Tú lo has sobrado, Tú ya estás preparado. Sí, claro. Pues así, poquet a poquet, chiquis, ¿vale? Aneu caminant cap allà i que sortireu. ¿Vale? I ens veiem ara després, ¿Vale? ¿Xugareu xugar o no? Venga, va. Muy bien. ¿Hay pizza o no? Fiesta de pijamas. Ahí está. Alex no se pica. Todos. Ya está, la familia de Alex. Tenemos que haber hueco en casa, Que no lo ganemos todos. Venga, ¿qué se necesita? Y una aportació per aquesta banda. Clar que sí, deu de arriba. Un referent de butxaca, home, clar que sí.